ves que han tant de xiquetxarà rubios i xiquetes? Jo no ho sé, això és una mescla ja de consanguinitat aquí. Aquí antes tots eren morenets. Molt bé, això sí senyora. Des d'aquí han posat l'euro, sí senyor, sí. Aquí hi ha una mescla internacional ja, que som tots iguals. Vale, xiquets? Quan vosaltres me digueu, jo callo i toco. O faig el que em diguin. Lucía, que estàs molt cansadeta. Sí, però ja veuràs com... Una vegada te posaràs a ballar i te'n recordaràs. Vale? Es comencem, Michel? La carraspera, per a tots vostès.